Molt xulo, sí. Macarro, eh? Eh? Molt macarro. Molt xulo. Està molt sec, eh? Canvia molt. Està molt sec. Sempre hem vingut. Sí. La tinc buida, la tinc buida. No, jo l'he darrere la porta més buida. Però l'he davant la porta entero, però és que no m'ho vull buidar perquè no porta... No porta pèl ni res, en tinc por de llantar. Buida, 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 buida.